Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes de gener. El passat mes de novembre ens sorprenia la notícia que s'anunciava per part de l'empresa Rototank, que actualment té la seu a Biar, que iniciarà enguany la construcció d'una nova planta de producció al polígono industrial de Bulilla, a Villena. Cal dir que generarà 100 llocs de treball. Uns llocs de treball que podrien subsanar en gran part la situació de desocupació a Biar. Però no serà així. Pel que sembla, el principal motiu que l'empresa no pugui instal·lar la planta a Biar és la falta de sòl industrial. Una aposta més perquè Biar només puga viure del turisme, un sector laboral precari i estacional, més quan el seu hotel té tancat la major part del temps. Des d'Esquerra Unida ens preguntem com és possible que no s'hagin iniciat fa anys els tràmits per poder crear un nou polígon industrial al poble, ja que és un procés que pot durar anys. Des del consistori local es pot explicar als veïns i veïnes que no troben un lloc de treball o que han de buscar-lo lluny del poble per la falta d'interès per un fet tan important en la vida de qualsevol persona. Ens preguntem una vegada més qui està al comandament. Desde Esquerra Unida nos preguntamos por qué no se ha hecho un proceso de participación ciudadana antes de hacer una inversión de 300.000 euros en la compra de un solar como es el de la antigua muñequería, para saber qué es lo que posteriormente se va a instalar ahí. ¿Cómo es posible realizar una inversión de tal tamaño sin tener una idea clara de lo que se va a instalar ahí? Y depositar la responsabilidad de la ciudadanía posterior a la inversión. Toda esta inversión se ha destinado únicamente a la compra de la antigua fábrica de la muñequería, no de la Casa Ferris, que dicha compra patrimonialmente sí que sería singular para el pueblo.